ten el honor per unanimidad de proposar-li que es digne nomenar fallera major de València de l'any 2019 la candidata Marina Cibera Moreno. Marina? Hola! Escolta, soc Joan Ribó, alcalde de València. Sí. I et cride pel que tu ja deus imaginar. Sí, que m'ho imagino. Has estat nomenada fallera major per a l'any 2019. Moltes gràcies. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. De veritat. Jo voldria que ens conte com et sents, un poquiu, a tots els que t'estan escoltant i a televisions aquí, escoltant en directe. Voldria que ens expliques un poquiu els teus sentiments en este moment. Estic molt emocionada, encara no m'ho puc creure, estem en casa molt feliços. A zones tinc ganes de donar les gràcies al jurat per haver confiat en mi i pensar que puc ser una bona fallera major de València i vull fer-los estar molt orgullosos. Jo estic segur que ho vas a ser. Vas a ser una fallera major estupenda. Moltes gràcies. Conta'ns un poc com vas a representar a València i a les falles enguany. Tu saps que vas a ser enguany la gran ambaixadora de les falles. Conta'ns un poc com penses fer-ho. Pues jo vull ser una fallera molt entregada a la festa, molt entregada als fallers i sobretot que sàpiguen que tinc un amor per València que vull... que veguen tots molt a prop i que vull ser molt proper als fallers i que tinc la sort de tindre 12 dones meravelloses al meu costat com a cor d'honor i que sé que anem a fer-ho el millor possible. Molt bé. Bueno, dir-te que demà t'esperem així a l'Ajuntament per a la proclamació sí. I que després passaré per ta casa a donar-te una abraçada per a felicitar-te personalment. D'acord, moltes gràcies. Vinga, fins ara. Adéu.